Els Reis de l'Orient porten coses, els Reis de l'Orient porten coses per la gent. Els infants més bons minyons porten dolços i joguines, els infants més bons minyons per finestres i balcons. En Peret un carrilet, una fireta a la teta i en Joan un elefant. I els que fan rebequeria, sabeu què? Un xim-xim, un teté, una R i una E. Re.